Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Avui porto el meu amic invisible. Vull dir que porto el rellotge que he demanat a l'amic invisible, o amiga. Un rellotge de la Xina, mecànic, de 19 joies, de 37 mil·límetres de diàmetre i que es fa dir Baiua, Baiua. No ho sé, nois. I que porta una mena de flor a les 12, que m'enamora. No és de tipus vintage, aquesta peça, sinó que es fan així encara, al llunyà Orient. Amb aquest esperit, no em digueu que la seva sobrietat, l'anar per feina, els senzills índexs aplicats en prou volum, la seva capsa, la corona, tot em fa sentir coses. Donar corda tots els dies, per no ser mecànic automàtic, sinó mecànic amb remuntada manual tan sols. Ho vull provar, tornar a aquestes peces dels 70. Em reconec com a ésser sistemàtic, metòdic. Em fascinen aquests petits rituals. Sentir la corona als dits i el seu so de remuntada. També diuen que aquest rellotge, a les nits, el sents funcionar i molt. Carai! Què significa fer una revista sense el rellotge a les mans? D'alguna manera, el que mirem avui és com quan abans ja havien fet el clic de la càmera rèflex, però el rodet s'havia encara de portar a revelar. Aquesta espera, la il·lusió d'aquesta espera i com desplega les seves ales al nostre imaginari. El que serà, què sentirem, tot això. Què significa Baiua? Flor? No ho sé. No ho sé i m'excita la possibilitat de saber-ho. No em demanis per què, però la flor, aquesta flor, em recorda a la meva ciutat, Barcelona. Potser per als seus penots, vés a saber. Així que d'alguna manera serà un record a la ciutat on vaig néixer. Una mena de tribut. Dir-li gràcies cada matí en fer-li el mim de la corda. Totes aquestes coses fem quan escollim un rellotge, aquest i no un altre. Aquestes casuístiques, apunts biogràfics, vivències que inclinen la decisió de compra. Tot això activem en el nostre interior i les activem gràcies a aquestes joies mecàniques, no importa el seu preu. Bé, ara m'assec tranquil·lament, tot esperant a que arribi l'hora de l'amic o l'amiga invisible. Fes bondat, bon any i recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia.